que us hem demanat tantes coses, que ens heu fet cas sempre que us ho hem demanat, ara, aquesta societat, si parem l'orella, ens demaneu una sola cosa, els que fem política. Els que fem política en favor de la República. Ens demaneu unitat, sí. Que recorre Catalunya i l'hauríem d'escoltar. Altrament, si no ho fem, difícilment tindrem des de la política prou autoritat moral per dir-vos el que s'ha de fer, de la manera com ens hauríem de manifestar i com hauríem d'actuar. I si això arribés a passar, si perdéssim aquesta autoritat moral, perdríem tot el que hem aconseguit fins avui, que és moltíssim.